Ens acompanyen música pausada i lletres, sobretot catalanes, van ser els trets característics dels dos grups convidats al Tastautors d'aquest divendres. Amb guitarra, contrabaix i bateria, la iaia va obrir la nit. Ho va fer de la mà del Meu vaixell, la primera cançó amb la que va aconseguir fer navegar els assistents per aquest mar d'afrontar reptes que ens explica la lletra. Ara que s'ha fet dels meus plors, vaig viatjant a dalt del meu vaixell. El 2010, el grup biguetà va proclamar-se guanyador del Sona Nou. Tot i així, ja fa un any que toca aquest repertori. És com una oració, estic de genolls i se't vull endur. A la mitjanit sento el teu poder. Les seves són lletres poètiques i quotidianes que d'aspecte simple fan fàcil identificar-se. Jo vull ser la meva iaia. De tota manera, el públic del Tastautors va optar per escoltar-les silenciosament sense cantar-les més. El segon protagonista de la nit és un personatge també conegut com Estanislau Verdet. Pau Bellver ja ha deixat enrere aquest alter ego, però tot i així, durant els seus repertoris, encara en manté alguna cançó. Acompanyat de Maria Coma i Jordi Casadesús, va portar al públic músiques calmades i de tornades i lletres nostàlgiques. Aquest artista tan polifacètic va oferir, doncs, un concert intimista on no hi van faltar un molt bé o encara no.